Hola a tots i totes. Des del Servei d'Ocupació de Terrassa i en directe des de la Fira Terrassa Tria Futur, us donem la benvinguda al webinar Com afrontar amb èxit una entrevista telefònica inicial. El meu nom és Raquel Casado i soc tècnica d'empresa i intermediació de Foment de Terrassa. Abans d'entrar en matèria, us vull recordar que des de Foment de Terrassa oferim diferents serveis ocupacionals adreçats tant a persones com a empreses. Podreu trobar tota la informació sobre el que fem a la nostra pàgina web, terrassaocupació.cat, o bé seguir-nos a les xarxes, on publiquem totes les novetats del servei. Us informem que aquest webinar quedarà registrat i posteriorment penjat a la nostra web. Disposeu d'un xat en directe on podeu formular les vostres preguntes. Contestaré totes les preguntes al final de la sessió. També dic que si considereu podeu posar el vostre correu electrònic per si enviem informació relativa a la sessió. Ara sí, comencem. Aquesta webinar va destinada a persones que volen conèixer com acostuma a ser el primer contacte telefònic que fan les empreses referent a l'inici d'un procés de selecció. Què treballarem? El primer mòdul és per conèixer com afrontar amb èxit una entrevista telefònica inicial. En aquest mòdul veurem la importància de respondre correctament la primera trucada, ja que és l'inici d'un procés de selecció, sobretot tenint en compte que actualment molts processos de selecció es duen a terme via telefònica. I comentarem què cal tenir en compte durant la trucada telefònica de l'empresa. En el segon mòdul definirem el concepte de comunicació no verbal i l'escolta activa, conceptes importants a tenir en compte durant l'entrevista telefònica inicial d'un procés de selecció i posarem exemples. I per últim, en el tercer mòdul, enumerarem exemples de possibles preguntes que poden fer les empreses per tal que la persona pugui preparar-se a la primera trucada telefònica. Abans d'iniciar el mòdul 1, de com afrontar amb èxit una entrevista telefònica inicial, cal remarcar que cada empresa adapta els seus processos de selecció a les seves necessitats i al perfil requerit. És molt possible que sigui una entrevista telefònica inicial i una entrevista presencial. En cada entrevista es cerquen objectius diferents. A continuació, us vull comentar que un procés de selecció és una combinació de proves que realitzen les empreses per determinar l'encaix de la persona en el lloc de treball. S'inicia en el moment que una empresa detecta una necessitat de personal i finalitza amb l'incorporació en plantilla d'una de les persones sol·licitants. No aprofundirem més en aquest tema, ja que hi ha altres webinars d'altres companys de Foment de Terrassa que defineixen amb més profunditat aquests aspectes. Ho podeu veure a la web de Terrassa Ocupació a l'apartat de comunicació Mediateca, webinars. Com podeu veure a la imatge, l'empresa acostuma a publicar l'oferta de feina, fa les trucades telefòniques, realitza les entrevistes i proves i, per últim, fa la contractació. Continuant amb el mòdul 1, detallarem amb més profunditat com afrontar amb èxit una entrevista telefònica inicial. En aquesta primera trucada, la persona que selecciona obtindrà una primera imatge de la persona mitjançant el to de veu, el contingut de la conversa i la forma de contestar. Potser la persona que t'entrevista et convoqui una entrevista presencial o potser has sigut no seleccionat o seleccionada per continuar el procés de selecció. Cal dir que a vegades les empreses de treball temporal, els serveis locals d'ocupació, truquen tan sols per conèixer a la persona per un futur pròxim, ja que no tenen vacant immediata i amb aquesta trucada fan un primer cribatge. Un dels nostres objectius d'una entrevista telefònica inicial seria aconseguir l'entrevista presencial. Heu d'estar preparats i preparades per respondre a la trucada telefònica de l'empresa inicial. Com podem fer-ho? Primer de tot, tornar a la trucada telefònica si no contestes la trucada inicial. La salutació inicial. Contestar amb un bon dia, bona tarda, digue'm, amb educació i cordialitat. Seria idoni contestar des d'un lloc adequat, tranquil, sense soroll. Sabem que no sempre és possible, perquè no saps quan et trucaran. Intenteu trobar un lloc adequat per la trucada telefònica. Poder anotar les dades que considereu interessants mentre contesteu a la trucada, com per exemple el nom de la persona de contacte, la direcció per la possible entrevista, el dia i l'hora i les dades que considereu adients. Potser has enviat moltes sol·licituds i no siguis capaç de recordar totes les candidatures. És convenient portar un registre de les empreses i les posicions als que has optat. Tenir informació de l'empresa en aquest sentit seria vital, com tenir informació de la pàgina web, de l'establiment, del tipus de personal que hi treballa i tenir informació de l'oferta de feina, requisits, funcions, tasques. I si no recordeu aquestes dades,
no us preocupeu, podeu fer una pregunta a l'entrevistador o entrevistadora per poder situar-te i saber quina empresa i oferta és. I, per últim, mantenir la calma. Des que inicies l'enviament de candidatures a les empreses, comença a crear una llista amb possibles preguntes bàsiques que et poden fer en les primeres trucades i practica i prepara com contestar cada una. Afrontaràs la trucada amb més seguretat. En el tercer mòdul veurem alguns exemples, com hem comentat. A l'inici de la webinar, en el mòdul 2, veurem les definicions que hem de posar en pràctica en les primeres trucades inicials d'un procés de selecció. El primer concepte és la comunicació no verbal. Què és la comunicació no verbal? Es refereix a com ho diem i com actuem en la trucada. Tan important és el que es diu com el que no es diu, però ho deixem veure. La comunicació no verbal proporciona a l'entrevistador tanta informació més que el candidat no manifesta verbalment. Hi ha 3 tipus de comunicació no verbal. L'expressió corporal, l'expressió paraverbal o paralingüística i la proxèmica. L'expressió corporal és la que es dona a través dels gestos corporals, per exemple. L'expressió paraverbal o paralingüística és la que ens centrarem més endavant. I la proxèmica està lligada a la manera de posicionar-se i l'espai personal. Nosaltres, com hem comentat, ens centrarem en la comunicació no verbal del tipus paraverbal o paralingüística. Hi ha algunes de les senyals que es donen en les trucades telefòniques inicials. El primer concepte a tenir present durant la trucada és el to de veu. Diverses persones poden dir la mateixa frase, no obstant el to de veu que empra cadascú comunica una informació diferent. Per exemple, parlant un to de veu baix, ens pot suggerir que la persona té grans febleses. Un altre aspecte a tenir en compte seria el volum. El volum de veu alt sol reflectir la confiança d'una persona en les seves pròpies paraules o en si mateixa, així com la veracitat d'aquestes. Si una persona baixa el volum de veu, en un moment concret en parlar, pot ser que ens estigui mentint. L'entrevistador o entrevistadora haurà de sondejar més sobre el que has dit. Et faran moltes més preguntes. També s'ha de tenir en compte el ritme. El ritme càlid, viu, modulat, animat, està lligat a la persona predisposada al contacte i la conversa. La velocitat es refereix a la quantitat de paraules que s'arriben a dir en un determinat temps. Quan es parla amb una velocitat elevada, es pot tractar d'una persona nerviosa, que no té les coses clares i prefereix dir-ho ràpid per acabar abans. Pot tenir pressa i no moltes ganes de fer-se entendre. Quan es parla ràpid, es perden molts detalls i el receptor recorda molt menys el que s'ha dit i pot acabar amb una mala visió de l'interlocutor. Per contra, una velocitat lenta afavoreix la retenció, però pot denotar un emissor poc motivat, avorrit. La millor opció és la intermitja, en aquest sentit. Un altre concepte a tenir en compte és l'accentuació. S'utilitza i és necessari quan es vol dotar de més importància un aspecte concret del que s'està parlant i consisteix en un augment de volum. I per últim, la dicció. En tota conversa és bàsic ser capaç de vocalitzar bé i una bona pronunciació per ser entès. Que s'entenguin les vocals i les consonants. Comentar que tant el to de veu, el volum, el ritme, la velocitat, l'accentuació i la dicció és important tenir-ho present durant tota la trucada telefònica inicial d'un procés de selecció. Seguim en el mòdul 2 a una altra definició, l'escolta activa. Què és l'escolta activa en la trucada telefònica? Es refereix a que escoltes i entens a la persona que t'està parlant. Poses l'orella i el com li fas saber a l'entrevistador que és escoltat i que l'entens. L'escolta activa permet establir un sentiment de confiança entre les dues persones que s'estan comunicant. Un exemple que podem utilitzar per donar a entendre a l'interlocutor que escoltem mitjançant la comunicació verbal és sí? Ja veig, que bé. O fer resums, per exemple. Si t'entes bé, llavors... O, per exemple, una altra opció seria és així el que has dit? I fas un petit resum de la conversa. Com hem dit abans, una entrevista telefònica s'ha de preparar per donar seguretat en la trucada telefònica. Perquè us podeu preparar una entrevista telefònica, iniciarem l'últim mòdul, el 3, de possibles trucades i preguntes més habituals que fan les empreses en la primera trucada. Important,
En les trucades telefòniques teniu una gran oportunitat de vendre la vostra candidatura en molt poc temps. Recordeu que hi ha una webinar d'altres companys i companyes que ho explica amb més profunditat, l'Elevator Pitch. Ho podeu veure a la web de terrassaocupació.cat. Heu d'aprofitar el moment de la trucada per vendre la vostra candidatura perquè potser no us tornin a trucar mai més. Com ho pots fer? Tenint un bon autoconeixement del vostre perfil. Això, si encara no ho teniu molt definit, els tècniques de Foment de Terrassa us podem ajudar i demostrar en aquest minut per què sou vosaltres la millor persona per a aquell lloc de treball. A continuació, enumerarem algunes possibles preguntes que us poden fer. Hi ha preguntes estàndards que utilitzen de cribatge inicial per continuar la trucada, com disponibilitat horària i geogràfica, disponibilitat d'incorporació, situació actual. En aquesta pregunta, l'empresa necessita veure que pots incorporar-te a treballar amb ells. Si estaries disposat a traslladar-te a un altre centre de treball que tenen a l'altre municipi i si estàs disposat a canviar d'horari segons la necessitat de l'empresa, ja que ja sigui ampliant hores o dies de la setmana, inclús si treballaries els caps de setmana. Tota aquesta informació tu has de preparar i saber si pots o no pots fer-ho i contestar amb seguretat. I si tot va bé, continuaran amb preguntes més profundes. Recordeu que us heu de preparar l'entrevista per tenir més seguretat a l'hora de contestar les preguntes que us poden fer. Una altra pregunta. Per què estàs interessat en treballar amb nosaltres? Què et va cridar l'atenció de la vacant? L'empresa necessita veure que tens interès a treballar amb ells. És important que prèviament investiguis a fons per a conèixer tota la informació referent al lloc de treball i a la companyia. Ressalta qualitats positives de l'empresa i explica per què et motiva a treballar aquí. Una resposta molt encertada en aquest sentit seria, per exemple, reconèixer que és una empresa de creixement i amb una gran reputació. També es poden preguntar una altra pregunta. Què és el que cerques en la teva nova ocupació? No oblidis mostrar els teus objectius i ambicions, ja que és freqüent que s'interessin a conèixer quina és la teva escala de valors i prioritats, tant a nivell personal com professional. En aquesta pregunta, respostes com, per exemple, millorar professionalment en tots els aspectes, augmentar el meu valor com a professional o progressar en la meva trajectòria professional i ajudar a créixer l'empresa, generen molt bones sensacions a l'entrevistador. Una pregunta més. Per què hauríem de considerar-te per a una entrevista presencial? Que és un dels nostres objectius. No sempre... Per què? Has d'argumentar quin és el teu veritable valor diferencial respecte a la resta de candidats, el teu perfil professional, la teva experiència laboral, les teves certificacions i les teves qualificacions són motius suficients per qual les empreses s'haurien d'interessar per tu. Transmetre sempre confiança en totes les teves respostes. Perdó. Aquesta també és habitual. Estàs en algun altre procés de selecció? Davant de preguntes d'aquest tipus, has de respondre amb total sinceritat. Estar en diversos processos de selecció alhora facilitarà que, si l'empresa està veritablement interessat en tu, acceleri la contractació per avançar-se als seus competidors. Si fos el cas, has de reconèixer que sí, que estàs en altres processos de selecció, però que encara no has concretat res. La següent pregunta acostuma a aparèixer en moltes entrevistes telefòniques. Per exemple, no tens experiència suficient o tens massa experiència? Utilitzar afirmacions o preguntes d'aquest tipus és molt freqüent per a veure com es desenvolupa el candidat en aquesta mena de situacions. Has d'estar preparat per a donar una resposta que acabi amb el dubte de l'entrevistador, com per exemple, crec que, no obstant això, tinc moltes ganes d'aprendre i donar el millor de mi perquè la meva predisposició és màxima. O, un altre exemple és, la meva experiència pot aportar més valor a aquell lloc de treball i unit a les meves ganes d'aprendre, crec que podré ajudar l'empresa a fer un salt de qualitat. I, per últim, comentar-vos. Quins són els teus punts febles o forts? Aquesta pregunta està molt present en entrevistes telefòniques i en entrevistes presencials i s'ha de preparar, com he comentat abans. És molt important tenir habilitats per a transformar aquesta pregunta en un punt al teu favor.
Una resposta molt vàlida és parlar d'una feblesa que es pugui convertir en fortalesa. Com, per exemple, dir-te que, a pesar que et falta experiència, tens moltes ganes d'esforçar-te, superar-te, aprendre, desenvolupar totes les teves qualitats i tindràs molt bona imatge amb l'empresa. Moltíssimes gràcies per la vostra participació en aquesta webinar. Durant el dia d'avui rebreu un correu electrònic amb el material de suport de la sessió i un qüestionari de satisfacció. Us agraïm que contesteu el qüestionari de satisfacció, ja que la vostra opinió és molt important per a nosaltres i ens ajuda a millorar els nostres serveis. Si necessiteu més informació sobre el webinar o d'altres temes relacionats, us podeu posar en contacte amb nosaltres per rebre assessorament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Si et sembla, passem al torn de preguntes. Un assistent pregunta: hi ha alguna eina o pàgina web de detecció de competències clau? Perfecte. Moltes gràcies. Doncs us explico. Nosaltres dins del terrassaocupació.cat tenim una part on posa orientació i a baix de tot posem un apartat on posa competències clau. Allà n'hi ha molts enllaços on podeu trobar per detectar competències, ocupacions, identificar el tema de les vostres competències. Us enllaça amb un test de Barcelona Activa també. Si teniu dubtes, us podeu posar en contacte amb mi també. De moment sembla que no n'hi ha més preguntes, però si us sorgeixen dubtes podeu contactar amb el Servei d'Ocupació de Terrassa a través de la pàgina terrassaocupació.cat i amb molt de gust us atendrem. Moltes gràcies, Raquel. A vosaltres.